Hola, molt bona tarda. Avui és 12 de setembre del 2018. Són les 20:44, una hora menys en Canàries, perquè és que comencem una mica tard. Després d'unes llargues i profitoses vacances d'estiu, tornem a estar aquí asseguts a la taula. No hi som tots, però gairebé, i esperem que s'hi acaben d'incorporar. Bona nit, David Perelló. Bona nit. Com has tingut les teves vacances? Com t'ha anat? Normaletes, res espectacular. Hem fet vacances, que és del que es tracta al final. De fet, les vacances són teòricament per descansar. Sí. I no... És aquests darrers anys que sembla que si no has fet un viatge transoceànic, si no has fet tingut 3 mesos de vacances o 3 o això, no has fet vacances. Però bueno, jo no n'he fet moltes aquest any, però bé. Sí? T'has descansat i bé? Sí. Estàs moreno, Sí. A la platja has No. anat? A No? muntanya. Ah, és sol de muntanya, que et diuen que dura més. Ah, Bona nit, Jordi Mallol. I tu? Bueno, tu estàs de vacances permanents, viatjant Des del 60. tots els dies? Sí, no, bastant, viatjant bastant. Aquest estiu he estat com el David, bastant per aquí a Cardedeu. Perquè no has parat la resta de l'any. He sortit 2 dies al Pirineu i 2 dies a Sierra de Guara. On? A Sierra de Guara, Òscar. Ah, val. El país veí. allò on es fa barranquisme i aquestes coses. Això No és un 8.000, eh? No, però el barranquisme deixa córrer. Sí, sí. Has fet barranquisme? No. Ah. Bona nit, Jaume Sala. Bona nit. Tu, si les fotos i tu anàveu junts, t'has mogut. Sí, la veritat és que he passat un estiu absolutament atípic, que no havia passat mai, i m'ho he passat molt bé, i he descansat, i he fet de tot. D'entrada, quasi tot l'estiu l'he passat a Palamós, que això no havia passat mai, perquè no havia passat mai que tinguéssim un lloc per estar-nos així a prop de la platja, i ha estat molt agradable de no fer gaire res, de venir molts amics a veure'ns i de passejar. Després hem anat una setmana, 8 dies a Irlanda, però amb tots els amics de tota la vida, que no havíem fet mai des que érem canalla o que érem joves, Sí. d'anar tots junts i passer a la pera. I ara a sobre hem anat de boa a Granada amb una furgoneta i ens ho hem passat la mar de bé, tots els mateixos, aquesta pandilla, i la veritat que ha estat un estiu absolutament atípic, però molt agradable i molt divertit. També estàs moreno, eh? Sí, sí. Tots, Vull dir que no... Més de piscina que de platja. Ell no tant, Jordi? Tu no t'ha tocat tant el sol. No, això no estic. Ja. Ja podríem dir que estem negres, potser. Més que morenos. Bona nit, Xavier Navarro. Bona nit. I tu, què tal l'estiu? Jo també he sigut un estiu totalment atípic. Si sempre havia relacionat vacances amb viatge, i aquest any ens hem estat quiets 2 setmanes o gairebé 3 amb un espai del Pirineu i ha estat molt bé. Ha sigut relaxant, passejos pel matí, per la tarda contemplatiu. Quilos, doncs. Vull dir que has portat... Ja se'ls hi nota, no? Sí, no, perquè clar, això era, va, ara què fem? Fem un vermutet? Vale, fem un... Veus, quilos, ja ho dic jo, quilos. Bona nit, Quimom. Bona nit. I el teu estiu, què tal? Com cada dia de tot l'any. No feu res especial? Anar algun dia a Port de la Selva, venir cap aquí, fer cosetes d'aquestes, però viatges ja fa molts anys que no fas. que no és el meu i... Ah, no t'agrada No viatjar? m'agrada viatjar. I moure't de casa cada dia m'agrada menys. Això suposo que és degut a que soc molt jove i tens ganes d'estar a casa. Però Com a casa no s'està Està enlloc. I una cosa que m'ha molestat molt d'aquests estius és els canvis de temperatures que hi ha hagut i calors molt fortes. Estàveu aquí a Cardedeu quan van fer aquella calor que van dir de... no sé quan va ser, a principi d'agost, no? I no s'aguantava, Tu estaves aquí, Quim? Jo estava a Palamós i la vam suportar força millor que no pas aquí. No feia molt fort. I tu, Perquè allà al David? vespre hi havia marinada. Però com estàs treballant, estàs amb un submón. amb una Tenies bombolla. aire condicionat. Sí. Ah. Però deien que per les a dalt de la nits... muntanya és fantàstic, estava fresquets pel matí i a la tarda, sempre que hi ha un raig, molt bé.
Però aquí deien que no es podia ni dormir, és a dir, que no podies dormir de calor que feia. Passa que, clar, depèn de... Molt tonitants. L'any passat vam posar aire condicionat perquè vam dir tu no pots patir aquesta com que fos més llarg. No, diuen que és molt perillós, T'afecta molt més. I aquest any ho teníem, la fèiem anar només de nits i no estar ni a l'habitació, estar en un passadís i a baix amb la sala gran perquè refresqui en general, i amb allò estàvem a dintre casa a 24 graus, 25 i sense humitat, dorms bé, Jo no puc dir que hagi dormit malament. Ara, els que no tenien això planyo, perquè hi ha hagut dies que maco. Sí, això és el que ens van dir. Sí. Bé, després de tot aquest temps d'estar de vacances, ens han quedat molts temes per parlar. I començo pel primer. Festa Major. Com que heu estat gairebé tots per aquí. Bueno, Jaume, tu no sé si hi ets per Festa Major? Vas venir expressament per estar per Festa Major? 3 dies, la meitat. Ah, sí? Però vas venir perquè volies estar a Festa Major o va ser coincidència? Digues la veritat. Perquè ens ho vam combinar amb el meu fill i ell se'n va anar a estar mitja Festa Major ell aquí i se'n va anar a Palamós i com que em va fer fora de Palamós vaig venir a Festa Major. No sóc gaire de Festa Major, No. I tu, Jordi? Vaig estar alguns dies, el que passa que ho tenia que combinar amb la mare a Barcelona i per pujar i baixar-ho, si vaig estar alguns dies. Sí, també alguns dies. També? No, heu estat tots? Jo tenia Jo sí, tots, alguns dies és tots. No, alguns dies. Jo he estat tots els dies perquè teníem netes No a has casa. marxat? No. Quim, sempre marxes. Sí, però ara tenim unes netes a una edat que volen sortir cada nit. I si viuen a dalt a Sant Hilari és una mica difícil. I si volen dormir a casa meva als Pinatons, doncs els hi va de... Conya. O sigui, ja entren, surten i els hi donàvem la clau i per fi, esclar, no pots deixar-los la clau i marxar, has d'estar per aquí i ens ho vam passar bé. Si veus que els nets, perquè ara puc dir fills, s'ho passen bé, doncs també t'ho passes bé tu. Què tal, va? Expliqueu-me, alguna novetat, David? Ai, Xavier, bueno, tu ja saps que... Bueno, sí, com que jo ja sé el que em diràs. Jo vaig estar a la Festa Major, pràcticament. A tot arreu. A gairebé tots els actes, sí. Què? Novetats? Què ha passat aquest any a la Festa Major? La Festa Major molt tranquil·la, realment novetats, poques. Que va ser un dia més llarga. Sí, un dia més llarg, una mica més d'espais, perquè al perdre l'aparcament de Dr. Lane això ha donat més joc, agafar al costat del mercat, davant de l'esbarjo, Nous espais. una mica amb els Pinatons, sí, però tot bastant lo de sempre. No hi ha alguna cosa així que vulgueu destacar de la Festa Major? Jo, a l'hora de passejar el gos, com que et vas trobant poca gent, perquè quan hi ha Festa Major, poca gent. No passegen gossos. No, es veu que la gent està a la Festa Major, els gossos aguanten. I em trobava gent que no estava a la Festa Major que deien, és que no hi ha res per nosaltres, no hi ha res per nosaltres, tot és per la gent jove. Què? Això no és veritat. Quan dic jove, vull dir... I la gent jove es queixa de que tot és molt gran. que els que eren joves Ja no ho són. del Garito ja no són gent joves i per tant ja no programen Jo crec que amb aquest aspecte està bastant cobert, perquè tens des de la pista coberta, tens els Montgrins, tens el Garito i tens el Polvorí. Al Polvorí no hi ha hagut relleu? És a dir, ara els del Polvorí ara deuen tenir quasi 30, no? Els que van començar amb el Polvorí, sí. Per tant, i la gent jove... Però això tot arreu va canviant més o menys la gent. Bueno, no, el Garito no canvia, Sí. Sí. Jo diria que són els mateixos, de fa 15 anys. Hi ha gent que sí, però hi ha gent que no. I el Polvorí han renovat? Sí, va aparèixer gent nova, també. Sí, vaig veure gent bastant jove. Però bueno, els que ho portaven més eren, per lo que jo sé, bastant els del principi. Xavier, tu no deies que està ple de dones embarassades? Sí. Doncs això són 30, 20 i molts. Dels que van començar, estan en una segona línia la major part. A més, comencen a tenir fills i ja veuen dones embarassades i nens petits a davant dels bafles.
Era una activitat que em va sorprendre molt. Posen nens petits, Sí, això allà a la plaça hi havia una torre de bafles tremenda, doncs a davant hi havien posat una alfombra i estava ple de papes i mames amb els petitons. És que és la vacuna. És una activitat... Però era una activitat programada perquè això passés, I em va sorprendre una mica perquè vaig pensar que aquells nens potser estarien més bé en un altre lloc. Però com que ara últimament ja no goso dir res perquè quan veig totes aquestes coses que passen amb els nens petits i els seus papes rebo per tots cantons, doncs ja no dic res. Aquí no. Retrogrador total i ja, i com que no sé què passarà a casa, de moment no passa res perquè no hi ha res d'això, però veig a casa dels amics que reben també per tots cantons per xerrar, doncs ja no dic res. Però m'estranya, és que tinc de dir. Però activitats per criatures n'hi ha moltes. Els del Polvorí sempre han cuidat molt fer coses pels nens. Els trates i fer coses. Sí, jo trobo molt bé que facin una flor de la farina i tot això, si està molt bé. I el que em va garito sorprendre és aquesta activitat. No sé quin... que no... Hi havia un DJ i una columna d'altaveus i... Vols dir amb la música sonant? Sí, i no... A veure, que hi havia molt altaveu, que no sonava... no era... Vivaldi a to baix. Però és que així s'acostumen, entens? És una manera que els nens s'adaptin als sorolls. Però és això, que com que ja estic fora del mercat, ja només... Els que potser que es van trobar amb que els hi faltava cosa podien ser la gent de 20 a 30. Aquests són els que penso que fluixejava una miqueta. Jo més que tot, jo penso que anant bé hi ha hagut coses per tothom, però el que sí que és cert és que, i suposo que encara més pel fet d'haver-hi més dies, quan més dies allà, més has d'allargar el pressupost i per tant vol dir que el que has de portar val menys diners. No hi ha... Sí, el mateix pressupost per més dies. Exactament. Vull dir que aquí no hi ha... Tutia. Més cera que la crema. No hi ha més d'allò. Això, més cera que... I llavors, jo per lo que he sentit, sobretot que la gent compara, diu, hòstia, mira Llinars qui han portat, fulanito, manganito, sotanito, mira Cardedeu, el nom més conegut, tal, el coneixes? Dic no, ja està tot dit de la festa major de Cardedeu. Però, en canvi, jo m'he donat la sensació que però dic des del desconeixement, perquè jo no... Que per mi la major part d'espectacles han estat bé i el que sempre fan de circ, la majoria bé. Jo no en dubto. Però aquí ens sentaríem en un debat, que no sé si toca, sobre com ha de ser i què ha de ser una festa major. Sí. Jo no tinc clar que hagi de ser un seguit de noms que soni. És més, la festa major de Cardedeu jo crec que té un cert èxit, no sé si té a veure amb les dates, un cert èxit de públic que la Llinars no té. La cervesa. Què? La cervesa és el que proposa de Cardedeu. Jo els dies que hi he set els 2 últims anys tinc la sensació de que hi ha menys gent. Jo també. La sensació és si fa no fa la mateixa. Hi ha menys forasters. Les actuacions del Garito i així, que sempre estava fins a la plaça de l'Església, que no t'hi podies ni bellugar, ara et pots bellugar bastant bé. Però hi ha més coses. Fora ben bé de davant de l'escenari. Els concerts de nit, vols dir? Sí. A la tarda hi havia coses dels Pinatons, no hi havia algun mai. I aquest any hi havia coses dels Pinatons, i al vespre també hi havia coses dels Pinatons. No, a veure, jo els dies que vaig ser-hi vaig anar a diverses coses i m'ho vaig passar bé, i punt. Per tant, jo vaig anar passejant un dia, feien el concert allà, vaig dir, vés a veure tots els vells de Cardedeu, perquè més veies que cau Bosquim, que veig l'avis allà a la pista coberta. I vaig anar una estona també. Horrible, En quin sentit? Els que estiguin allà actuant, però una merda. Ah, sí? Per mi, Perquè no era no sé tu si vas anar al mateix dia. Jo vaig... Per marxar corrents, Jo vaig anar-hi que eren els mongrins. No sé si era No, com em sembla que era l'últim dia. Hi havia 3 noies allà disfressades. Hi va haver un altre grup, hi va haver-hi el country... No, jo vaig anar als mongrins, que hi va haver el concert a la tarda i ball a la nit. I vaig estar... I les sardanes. Vaig estar 20 minuts de concert i vaig anar... Hi havia una pantalla una estona a ballar. Que passava una pel·lícula de cine per darrere, no? Sí.
No, És que era penós, és un tipus de música que si tu vols veure com aplaudeixen i s'aixequen a aplaudir és quan surt el de la trompeta, fot un solo que està 20 hores bufant i llavors això és com els toros, vull dir, és una mica no, és veritat, o la cantant fot una estirada de corda allà a tope i la gent, bueno... Perquè toca. Vaig tenir un quart i vaig dir me'n vaig d'aquí perquè, escolta... Però això deies allà els calvos, ja si hagués anat una mosca i hagués pogut una patinada de darrere fins a davant de tot. Això ho diu el jovenet de la colla. Sí. No sé calvo, Algun dia podríem parlar de la festa major, de si caldria canviar-la o no, fer-la diferent, o si està com totes les entitats que no es renoven. No sé, totes les entitats. Els diables estan canviant. El que fan a la plaça dels Diables i tot allò, cada any és exactament el mateix, no fotem. Per mi hi ha una diferència, que és que cada cop incorporen més joves. Però vull dir que cada any és el mateix, vull dir, els balls aquells... Però no us agrada la tradició? Però sempre el mateix, vull dir... La tradició sempre és el mateix? Doncs mira, no m'agrada. Bueno, diguem que tot això és un altre debat, potser que més complexa. Hauríem de portar a la regidora de Cultura? O sigui, A lo millor... potser també, però... Entitats. Que, diguem, la cultura popular cap on va, què creiem o com pensem que ha de ser una festa major, què ha de donar o què no ha de donar, etc. És un... I hi ha un tema de la festa major... Aquí amb el tema de cultura s'hauria de parlar largo i tendido. De festa major hi ha una cosa que la major part de gent deixa de canto i per mi penso que és molt important, que és la fira. Pels crios petits, les atraccions. Les atraccions. I pels adolescents és el seu territori. Jo l'únic que he de dir és que des d'aquest any els hi han fet baixar els decibels i s'agraeix. I tant. Molt. I tant. Que es va queixar no sé qui, no? Bueno, sí. Perquè ja sense soroll no era festa major. Sí. No era així. Hi ha qui es queixa de... Però els que no vivim gaire lluny de la fira ho agraïm. Per les atraccions deien, quan jo estava a l'Ajuntament, que venien i també ens queixàvem d'això. Jo és que si no fem soroll, la gent no ve. Si no se sent la sirena... Vaig dir que a nivell de la xonxona. Senties la tòmbola... Però això fa molts anys, I tant que em fa. Perquè jo vivia al carrer Cervantes. I senties la xonxona. Aquí no m'hi vaig acostar. Jo vivia al carrer Cervantes. Però en canvi, hi ha tot allò que té molt d'èxit i els nanos de 12 a 16 anys estan tots allà. Quan no estan els pilotons... Bueno, quan se'ls acaben els calés, llavors se'n van a... Les meves netes que van dels 12 als 16 no han volgut anar aquest any a les atraccions, no ens interessa gens. Però ni un dia no hi han anat, Fantàstic. Cada any anaven... Però és caríssim, Sí, però aquest any han dit... No volem anar allà nosaltres. Quants anys tenen? De 12 a 16. Home, 12 a 16 i Són just els que van allà. És l'edat. És l'edat que estan els autors de xoc... 16 podria no tant. En el pop, aquestes coses. A què, els autojoques? Perquè... I a les màquines aquelles que giren i no entenc com pot ser tan masoca de ficar-t'hi. És que puri vaig allà, veus allò, dius, hòstia, i els deia les meves netes, no! Ho troben, vull dir, moltes coses d'aquestes. Jo tinc un amic que va pactar un PortAventura a canvi de prescindir només fructífer, una inversió més ben feta. No? Sí, és... Passar un dia a PortAventura que les atraccions d'aquí. El preu també deu sortir diferent. Però és que és caríssim pujar una cosa d'aquesta. I si tens més d'un fill, una ruïna. Tema següent, estic fent cronològic. Hem parlat de les vacances, hem parlat de les vacances, parlem de festa major i ara parlem de la diada, amb l'ordre que he posat. La diada, vau anar? Sí. Tots? Aquí, a Marxa de Torxes, primer la marxa de Torxes. Primer el sopar de l'esquerra independentista. Aquest me l'he perdut, què és això del sopar de l'esquerra? Abans de la marxa de Torxes. Exacte. Després la marxa de Torxes. Molta gent em va dir el Xavier, no? Però molta gent. Jo la marxa de Torxes vaig trobar-la més o menys com l'any anterior. Menys que fa 2 anys. Si els vaig comptar.
perquè és allò que em poso a la sortida de la plaça, no? Em poso a la plaça Macià, Clavé, i els que entren a Teresa Oller, allà els comptes. En sèrio que el vas comptar un a un? Sempre, 342. Això és exactitud i no la Guàrdia Urbana. Exacte. Al voltant d'un milió. No, això ho pots Hauríem de comptar. portar Vigila que si us sent gaire gent et contractaran per la propera Per diada. anar a comptar allà la diagonal. Els llocs, a Cardedeu és relativament senzill comptar quanta gent va a una manifestació, perquè els carrers són estrets i hi ha embuts, i allà comptes. Allà comptes. Vas donant tiquets. Un o dos. Els gossos també els vas comptar. No, però 2 o 3 gossos sí que hi havia. La primera que van fer, que ara hi havia com a d'alcalde, bueno, sí. Què? La primera que van fer de marxa d'aquesta de torxes per la diada, o la vigília, va ser quan encara en Comas era alcalde. Ah, sí? No és d'inventar-ho, això ho havia fet sí, això, bé. nosaltres. Amb com has dit? Home, la marxa de torxes aquest any ha tingut una diferència que jo agraeixo, que és que han substituït al final la lectura de poemes per la lectura de texts antics. Però segueix sent el que punxa perquè va arribar molta gent a la plaça i quan es va acabar la marxa estava la plaça plena i al cap de 10 minuts et gires i la gent va desaparèixer. És que és una mica rotllo. Sí, perquè és més rotllo. Però I perquè no tothom ho sent, i perquè fots la xerrada amb el veí, el no sé què, i no s'escolta res. És igual, encara que posis música. No, però a vegades sí que hi ha coses interessants. Són pobres, que estan La marxa de torxes es van qualificar de feixistes. Ah, sí? Sí, una desfilada feixista amb un dibuix d'aquells que feia el senyor Comas. Però no dius que la va organitzar ell? No! Ja deia jo. En temps de goma ho va organitzar Esquerra. Ara ho entenc. Teníem una estelada que era com tot aquest carrer de baix, de dalt a baix, allà portant allò i torxes, i en Comas ja va fer un xista d'aquells dibuixos que encara el guardo aquest. I, no sé, parlava el pare Bonet, no, aquests són els feixistes. Sí, s'ha de fer marxes de torxes, no és massa... Ara sí. I a la diada de Barcelona, des de Hi ha Cardedeu... la prèvia, abans. Els actes institucionals. A l'acte institucional. És que els actes institucionals és només... A veure, Aquí sí que hi vaig. perdó, un moment. Jo també. Anava a dir, quin públic hi havia? Pues encara Déu-n'hi-do la gent Sí, que hi havia aquest any. home, hi ha la coral en ple, pràcticament. Ah, per això estaves, Hi ha Jaume, perquè van a la coral. La Home, coral, no. després hi ha els polítics que volen remar... O sigui, Per l'any que ve? Sí, a segons en eleccions, llavors veu gent que no els havies vist mai i ara estan On ahir, aquí a l'acte institucional. però estava bé de gent, no? Sí, està bé. Tots polítics. Dels anys, Però jo diria que més o menys com sempre, no? Sí, més o menys com Hi ha sempre. hagut algun any que ha estat més pobre. Sí, més pobres. Però ara, aquests 2 o 3 últims anys, la veritat és que Déu-n'hi-do. I si hem d'encetar un debat al respecte, després hi havia borregos i només hi havia borregos secs i no... Però els borregos no els va fotre cas ningú. Jo quan ja marxava vaig pensar, hòstia, és veritat que hi havia borregos, em giro i estava a la taula amb el porró allà sol, no hi havia ningú amb els borregos. Exacte. Sí. I per Primer baixar estaven a part. costos... Sí. Però a més és que borregos secs a les 11 del matí No, no I més passa quan la ni gent diu. havia de dinar aviat per poder anar a És Barcelona. que així els guarden i els tornen a treure el Sí, següent. el que sí que fa un parell d'anys és que s'ha baixat el pressupost i hi ha De borregos. una cobla. Abans venia una cobla. Bueno, per la coral no fa cap falta. no, perquè al revés ens Feia nota. aixecava. Sí. Els segadors amb ells, Oh, els segadors en copla eren terribles. Era terrible. Anaven amb una lentitud. sí, i la feina que tenies a cantar. Hosti, com ho faràs, això? Les sardes que llavors que feien sardanes, clar. Sí. I la primera peça que tocaven eren els segadors que ho cantava la coral i tothom qui volia. Hi va haver discurs institucional. Qui el va fer? Cortet, la va fer l'Oliver. Va dir poc. I va Ah, va haver, venir el- més que discurs institucional, és una mica de presentació de Sí, l'acte. el que va estar bé va ser després l'Assumpta Montellà, que va fer un històric, amb anècdotes i tal. Bueno, No, i ella parla bé, és agradable Sí, de sentir sí. l'assumpte. Hi havia algú del PP, per curiositat. Però Ja fa sabem... temps que no hi són. Mai. No van als plens, em sembla. No, Jo que anava a dir que no va plegar ningú. va plegar el gelada i no se l'ha de substituït. moment De moment que jo sàpiga no. Com a mínim Però només ha passat el un nas ple. no ha dit res. Només ha passat un ple, no? I si no surt el nas, No, no, no existeix. 2 plens sense gelada?
Bueno, el que va plegar i un, perquè l'agost no n'hi ha hagut. No, agost no, però el de juliol ja no va aparèixer. Aquest un. I el de juny em sembla que Jo crec que va tampoc. plegar al juny, no? No puc assegurar, sí, em sona ja tan lluny. El que els altres, o sigui, volien, ho han demanat per estar, i és la Junta Electoral qui no els ha donat les credencials, mentre que la del PP hi ha demanada... Què són els altres, perdona? Els altres. El Els PDeCAT, El PDeCAT. el PDeCAT també va haver-hi missions. Substitució. Ah, i no s'han substituït tampoc? No, però no per falta de ganes, sinó perquè els papers no han arribat. Mentre que al PP sembla com que ningú té ganes d'estar-hi. Però PDeCAT què plega així, dels que hi ha... La calamanda plegat? Oh, No, això ja fa molts Bueno, dies. ja No, ara Pues plega sí. la tuti. La tuti. Entrar, no sé qui va dir que... Per entrar a Que Nadal. entrés a Nadal, això. Que va dir que vindria avui a Nadal. No, va dir que no. No. Que vindria aquest any algun dia. Ah, jo vaig entendre que allà a la bandera, allà que veig amb la viola, i vaig entendre que venia avui aquí. Per això, fins i tot he trobat estrany que no hi fos, perquè No, en principi- em va semblar que deia això, Ara vindran les municipals, sí Entrarà que ell de vindrà. regidor. entrada de regidor. Com que ara hi haurà les municipals, Sí, sí, sí. aviat vindrà el Nadal. Perquè aquesta gent... Han de passar tot. Però el col·legi de regidor s'ha acabat, El què? Què? El col·legi de regidor s'ha acabat, Ha de ser tertulià. Home, Clar. que no, això el que va passar, no? Digues, què va passar? Quan hi havia... Però no sabia, que posessis tu les normes, Quim. No, però jo anava dient... Vull dir, pensava que era Això jo. de ser regidor i aquí, no. Que van venir el Gelada i el Perquè Labat. sempre el Quim. Perquè hi havia sempre unes baralles allà, bueno... I com que el Quim no s'entén amb el PP, doncs, entens? No, no sé què ens enteníem. Quan no era regidor parlàvem. En principi no tinc Si podia, no, és que si podia discutir, però quan va ser regidor és que no s'hi podia parlar. I esclar, estava en una tertúlia, a cap tertúlia hi ha regidors i gent que tingui càrrecs polítics, tots i tant. A les ràdios Ves públiques. escoltant. Però a veure, però si 5 de 10 és una tertúlia que No, però està ben munta la feta. gent, Ara perdona. diran que té subvenció. Sí. Exacte. Cobrem una pasta per fer aquesta tertúlia i convidem a quins de sordera. No, convidar sí. No es convida el regidor. Sí, suposo que ell vol dir que sí. No. Fixa. Sí. I què? Però si volguéssim ho faríem, I eh? tant, i si vols fer venir l'alcalde també. Clar. És igual, però... No hi ha normes, el que passa és que és veritat que aquells regidors van portar problemes que van desfer la tertúlia. Vale? Però és el que diu el Jordi Mallol. Potser un altre regidor no hagués passat res. Potser. És a dir, vols dir que quan la Montse hagués participat en aquesta tertúlia quan era regidora hagués sigut diferent d'ara? La Montse és la Montse. I Mira. Però en Bueno. gelada i l'altre és l'altre. Doncs és el que et dic, que no era un problema de que siguin no penso que no regidors. s'havia que vetar una persona perquè fos regidor. Jo també ho penso. Era com a tertulià. I m'imagino que el convideu... A més, Jordi, eren tertulians i van passar a ser regidors. Què havia de dir? Largo? No. No, si Doncs ja està. amb tertúlies d'aquestes de ràdios públiques, quan un fa això, plega. Però que això m'és no és- igual. Però que m'és igual És que que això ho facin no és els una altres. tertúlia pública. És igual. Això és una tertúlia cardedeuenca, Però és que hi a ha l'estil nas. És diferent. No, que aquí som al final, Quim, els tertulians fas venir de cada són partit el i s'ha Jordi, el Jaume i el Juanito, m'entens? És gent de Fas Cardedeu. venir de cada partit És i ja està, diferent, que els va. polítics són polítics i aquí tots som gent Ves del que ara a les poble. eleccions no anem tots a... De llistes. regidors. Sí, perquè els del PP no han dit. Naus aniria... Et quedaràs tu sol perquè... Però potser no sortiries, eh? No se sabia. Avui estava escoltant al ràdio aquest matí, estaven parlant d'això de les veritats aquestes, com ho diuen, el fact postveritats, les postveritats, i deien una cosa que diu, veus, aquest tio té tota la raó. La gent no li has de dir el que tu creus, has de dir-li el que vols sentir, sigui veritat, sigui mentida, i venen així. O sigui que ara si pogués fer un míting pels municipals, collons, no sé què diria, però segur que no diria el que penso, diria el que volen, ja està. Hi ha els de Ciutadans, diuen. Sí, Va, ja els tenim aquí, eh? muntant carpa cada... Ja venen de tant en Això tant. penso jo que potser que no hi hagi algun sector del PP que se'n vagi cap allà. Home, segur. És que No, la cosa no dona per més. Ciutadans i PP em sembla que són cosins germans. Bueno, jo crec que part de la
campanya que estan fent els socialistes és per assegurar un sector del vot. Sí. Del PP també, eh? Bueno, No, del no, de el desmarcar-se de Ciutadans. estan fent, en el bon Marcar el sentit, seu clientelisme, terreny, exacte, marcar el seu terreny. No m'agrada, el que estan fent, el tipus de... A mi personalment tampoc, però té la seva lògica. Sí, estem en altre tema, eh? Perquè penso que els municipals... És un altre tema, eh? Bueno, Els portarem a tots, Els portarem a tots, un a un, per poder conèixer-los. Els de Ciutadans no sé ni quina cara tenen. Sí, sí. No fins a pausa que vinguin. Doncs no Jo sí. vinguis. El ple va vindre ho un vull dia conèixer. Sí, De Ciutadans, sí, dos. i a fer una pregunta i en Masferrer no li va ni voler contestar. des del públic. Sí que li va algú contestar, de- sí que li va contestar. I després el de Ciutadans li va agrair que hagués sigut tan considerat amb la resposta que li va donar. No recordo aquest moment què era, però era... No, això era els socialistes del Parlament. Sí. Però aquesta Li va gent- preguntar per alguna dels llaços grocs i coses Són de Cardedeu? Jo no en conec ni un, Jo tampoc, però però igual ho són, Poden ser, clar. Bueno, va, tornem a la diada. Menys el Jaume, tu qui Jo no vas vaig anar? anar, no, fa un parell d'anys que no hi vaig. I tu, Jordi, vas a ser-hi? Sí. Ah, què tal? Sí. Quin tram? Molta gent. El 35, el del Vallès també? Oriental. Jo vaig anar, Podria ser molt gran, no us vaig veure. vaig anar al Poble del Rei a veure els Ciutadans. Ah, sí. Jo Eren vaig 12 i jo. d'esquena. Sí? Sí? Què tal? jo no us vaig veure, però vaig veure altra gent de Sí, Catalunya. Sí, sí. Caminar amb el autocar. Bueno, és que a més a més, si anaves amb l'autocar els anaves trobant. Jo vaig baixar vehicle privat. Tu que vas a tot arreu en públic? Sí, però transportava família i totes aquestes coses i... L'autocar és molt còmode, eh? T'ho recomano. A 3 anys hem anat amb autocar. Principalment que et despreocupes d'aparcar. Jo et deixo allà, jo et recull, però bueno, el recull a l'hora que... L'any de la Meridiana, que jo vaig anar, va ser l'últim any que vaig anar-hi, que anàvem amb cadires i això, perquè a certa edat hem de seure. Vam marxar d'aquí no sé quina hora era, a la 1 o 2:15, i a les 9 del vespre encara estàvem assentats allà esperant que vingués l'autocar. És... Sí, el de la Meridiana, jo també el Sí, recordo... de tant, però bueno, és prendre les coses amb calma. Sí, ara Estàvem no sé assentats no, al costat però tots estàs secants de cansat i tens Cardedeu, ganes allà d'anar... esperant allà a l'Hipercor que ens vingués a buscar. Sí, jo també estava per allà, sentat per allà. A la Meridiana, no? Jo hi he anat cada any, però aquest any acabàvem d'arribar de fer Al Bodorrio. 800 quilòmetres en furgoneta i la mestressa avui es posava a treballar amb nens i Sí, sí. és molt pesat estar tantes hores. Si encara és una manifestació de les que camines, doncs mira, però No, aquestes a més va ser un desastre, d'estar-te dret, Va ser un desastre. a peu dret, Perquè el tram 35 almenys, bueno, vull dir, va ser molt maca, anàvem tots guapíssims, trobo que el color afavoria a tothom, és a dir, molt xulo, i penso que hi havia molta gent, em va donar la sensació, no? jo Que vaig sabia estar bé. mirant per TV3 i la veritat és que d'entrada hi havia alguns moments que hi havia trams que semblaven amb molt poca gent Esclarissats. perquè semblava com si la gent estés als A l'ombra. laterals, però la veritat és que quan se't donaven compte el treien ràpid aquests plans i passaven els que es veien, no, suposo No, però no estaven però llavors la veritat és que es veia molta gent, molta, quan ens ensenyaven els planos generals i tot, es veia molta gent. Al 35 hi havia densitat. Molta gent, Sí, eh? sí, jo que no sé que havia... El que passa que és això de que, clar, fan un acte amb una punta I que no tots els s'entera. altres, bueno, parlo dels altres anys, hi ha uns bafles no que t'enteres que de no res, entens res del i clar, que quan diu. fa mitja hora que aquella gent està parlant, No, no, tothom però ha marxat. Però a més a més, era molt difícil dir, s'havia de fer silenci, però no t'avisen de quan s'ha de Quan tu fer deies desastre silenci. et referies a això. Sí, sí, em referia que després quan vaig veure l'onada aquesta de- quan vaig veure l'onada per TV3 vaig dir que maco ha quedat, però la realitat és que es van fer no sé quantes onades, no es va fer silenci jo crec que en cap moment, almenys en el nostre tram, vam cridar diverses vegades per dir ara toca cridar, tornem a cridar, és a dir, perquè no hi ha, és impossible. Sí, bueno, jo recordo Impossible. l'any passat, a més... Havien de fer que coses més fàcils. Teníem que ser a no sé quina hora a l'autobús i encara senties que estaven parlant i no sé què, però tu tenies que marxar perquè si no l'autobús no arribaves a temps perquè a sobre el tenies a 10 travessies i per tant, clar, és allò de que... No, a més la gent l'acte encara va dura, però... a les 17:14 crida i se'n va, vull dir, és ben bé ràpid això, Els que eh? parlaven podien ser molt interessants si hagués parlat un o dos,
però és que quan han parlat Sí, 6 va ser... Jo per la tele ja ho vaig trobar llarguíssim. era... En tot cas, in situ, jo no s'entenia res del que... No, la tele s'entenia tot. Sabies que hi havia música, sí, hi havia uns bafles cada X metres grossos, i si t'hi acostaves, perquè hi havia punts que hi ha molta interferència. De tota manera, sembla com si estiguem només trobant els defectes. No. Jo penso que va ser molt positiu, jo vaig sortir molt animat, realment. O sigui, ja vas independència demà passat, tu? No, de passat demà no, però bé, tampoc... Demà passat. Una mica més, no gaire més. Doncs, bé, o sigui, aquesta desinformació que s'està donant dient que la gent s'ha desinflat, que... Allà vaig veure una cosa molt clara, que era que s'estava demanant unitat en els partits, o sigui que els dos partits principals deixin d'anar-se fent la traveta l'un a l'altre. Avui ja s'ordenava al Parlament espanyol, Sí. És que no tenim valors. No ho he vist. Què ha passat avui? Què? Convergència presentava una moció que al final la retirada, sobre els... Pactant amb el PSOE, pactant amb el PSOE per fer les converses, i Esquerra ja dic que ja no votava. Dius, bueno, va, parlem abans, coi, de venir aquí a fotre el número davant dels espanyols. Hòstia, és que som imbècils, Sí. Tots. No, però avui he estat escoltant una estona fins que me n'he cansat a la Terribas, que anava parlant amb tots, Sí. i al final és el mateix que acabes parant la ràdio i no t'has enterat de què t'han dit. És un embolic de sí però no però sí, Bueno, i com em deia, perquè estic ficat aquí per WhatsApp amb una tertúlia de gent que anem allà a la uni així, que tots són superintel·lectuals, bueno, gent que està ficat, som professors d'història, de no sé què, i jo allà sóc el mig d'un dir, però m'ho passo teta perquè són tan savis que sempre prens alguna cosa. I són molt independentistes, però tots, la majoria ara, ja estan amb allò de que, oye, per què no comencem a explicar les coses com són a la gent, que no són pas tan tontos, i si les coses no es poden fer, diguem, ara no es poden fer, i si s'han de fer d'aquí 10 anys, diguem que s'han de fer d'aquí 10 anys, però no diguem... O sigui, si hi ha 1 milió de persones al carrer, diem que, ui, ho fem tot demà, i l'any demà ja diem una altra cosa. Però això també entraríem en un altre debat, també molt més complex que el de les festes populars, i aquestes coses. Però al final el problema és que no hi ha una solució màgica i buscar la independència avui és tan complicat com buscar-la d'aquí 10 anys. Aleshores, a mi em sembla tot correcte i tot és raonable, i si t'ho expliquen bé et convenceran de que és lògic i raonable demanar-la per demà, i lògic i raonable esperar-te d'aquí 10 anys perquè ho tindrem més ben d'això. Tot és defensable. Sí, però vull dir que hi ha unes coses que han d'estar a punt i fetes i la meva opinió particular és que vist el que ha passat a les últimes independències d'Europa, ha d'haver una alineació d'estrelles que fa que tot sigui fàcil, i mentre no estiguin alineades no pot ser. Però si mirem quan va caure el mur de Berlín, si mirem la independència dels països bàltics, veurem que uns mesos abans era impossible, i ho miressis per on ho miressis, inconcebible. En canvi va passar. Hi ha un moment que ja l'alineació és correcta, les portes estan obertes i s'ha d'aprofitar. Nosaltres vam tindre les estrelles més o menys alineades fa uns mesos i no vam saber-ho gestionar o aprofitar o aquestes coses. Hem de mirar a veure si som capaços nosaltres d'alinear bé les estrelles o esperar que s'alineïn soles, no sé com s'ha de fer, però jo crec que aquestes coses passen perquè hi ha un moment que determinades coses passen. Sí, però el problema està quan hi ha algun partit que pensa que pot treure profit i deixa l'objectiu principal, que és independitzar-se, està ben col·locat, i llavors dius, ostres, tu, a mi en aquest moment el que em sobren són els partits. Sí, però sense partits no pots anar. Això l'Oregon també ho diu, Això després. El d'Hongria també ho diu, això. Després ja farem, però ara l'objectiu principal. Jo penso, jo no estic, jo ja m'esperava que hi hagués moltíssima gent. El tema és que jo sí que demano
que els partits siguin clars. No tenen, per mi no sobren, perquè en definitiva representen una part de la realitat. No, és que si no hi ha I partits, llavors, el que exacte, has de sortir al carrer. Una gran coalició. El Jordi Mas va dir que la independència es logra de dues maneres, o a través del pacte o a través de la revolució. I en aquests moments no s'estan donant cap de les dues coses. I aquí sí, perquè jo penso que els nostres representants hi ha un sector que ho tenen clar. Estem a Marte, des del meu punt de vista, petit príncep. Hi ha un sector de Junts per Catalunya que està fent un discurs, des del meu punt de vista, molt èpic, molt de símbols, molt de gestos, i hi ha una Esquerra Republicana que demana, en aquest sentit, el que apuntava potser una miqueta el Jaume, de dir, hem de parar màquines, hem de tindre en compte que la correlació de forces, i això estic explicant, gent. Ahir hi havia, com sempre, la il·lusió de la gent de peu, que se l'ha il·lusionat tant, d'alguna manera emocionalment, ens han posat que tot això seria molt fàcil i es faria en 2 dies, que ara no hi ha l'Oriol des de la presó, ara no hi ha ningú que tingui la suficient valentia, i ho pensen alguns d'ells, per dir, potser en aquests moments cal parar i cal, evidentment, tindre en compte això és el que... Clar, però és que jo, per exemple, no ho entendria per què cal parar. Què ha canviat de fa... Perquè estan a la presó? No, veus? Jo puc pensar que hi hagi gent que continuï estan, diguem-ne, amb el discurs és important el mandat de l'1 d'octubre, estem això, si no per d'aquí 2 dies jo continuo defensant la independència, jo també, però per mi ara en aquests moments no és el que puc posar a taula, perquè aquí hi ha un tema que dificulta tot això, que és els presos i els exiliats. Mentre hi hagin els presos i els exiliats serà molt difícil poder dialogar, i serà molt difícil que el mateix moviment independentista revisi autocríticament allò que hem fet malament. Serà difícil perquè hi ha aquest tema. I mentre això no se solucioni, estarem com ahir. No, l'estratègia és bona, ens els han ficat a la presó i s'acaba la independència, és això? No s'ha acabat la independència. Bueno, s'ha acabat la independència, vull dir, sí, acabes de dir, mentre estiguin a la presó s'ha acabat el tema. No s'ha acabat el tema, un tema, és una patata calenta, estan a la presó injustament. Sí. Però ara no em surt el nom de la presidenta de l'ANC, la Paluchi, que deia que s'havia d'evitar personalismes, és a dir, que no parléssim de persones, sinó que... Ella parla molt, que el moviment independentista havia d'anar no basat ni en Puigdemont, perquè alguna cosa que també s'havia basat molt al Puigdemont, no? Ni tampoc en presos polítics, és a dir, que els presos polítics, tot això són coses com... No va fer servir aquesta paraula, però entenem que una cosa són els presos polítics i aquests han de sortir de la presó ipso facto ja, i l'altra és el tema de la independència de continuar tirant endavant. Si tu m'estàs dient que Espanya té un 10 per haver-los ficat a la presó perquè ha aconseguit que això s'aturi... Jo no he dit en cap moment això. Però ho dic jo. No diversis. Aquí està el problema. No he dit això. El que em dones a entendre. El que dic és que el nostre gran mal, des del meu punt de vista, han sigut les presses. Les presses. Al no reconèixer que el 6 i 7 de setembre de l'any passat vam cometre un gran error, des del meu punt de vista, a l'elaboració d'aquelles 2 lleis, i em podeu dir, és que els altres no parlaven, és que els altres tenen molta culpa. Jo crec que va haver-hi una mala gestió, perquè es va anar molt sobre la marxa, i probablement es tenia que haver organitzat molt millor, però no és per falta de temps, perquè temps hi havia. Que ens estaven dient que hi havia estructures d'estat, que ens estaven dient que Europa estava al nostre costat. Es va improvisar. Doncs jo penso no improvisar. Es va mentir, directament, perquè aquelles reunions que ara d'aquí sortiran d'aquí 10 minuts, no? D'aquí una hora. Perquè jo més penso que eren baralles entre partits, Vull dir, que estan parlant amb Europa. Ha estat la desunió. La Ponseti, el dia aquell que la gent estava a la plaça Sant Jaume esperant que es facis la bandera i tal, alguns consellers ja tenien preparats el bitllet d'avió per fotre el camp. Per què no van ser suficientment valents com per donar la cara, sortir al balcó? Nois, això no es pot fer. Perquè potser ens haguéssim estalviat moltes coses. S'ho van dir tot això, jo vaig veure les cares aquell dia al Parlament, les cares feien tots, no es veia pas que estiguessin units aquella gent,
Cada un mirava Cada un que sortia del despatx sortia més mala bava. Tot i així, jo torno a lo mateix, la mala gestió. Jo crec que hem de ser conscients de que tenim molta força, perquè cada vegada que... El que fotran a la presó seran a tu, no seran els d'allà. Bueno, això és un altre tema, clar. Però la força la tenen ells. Però aleshores no et posis a liderar un moviment si no ets capaç de És que jo el que no entenc és que la gent no es pensés el que passaria. Jo ho trobo bueno, no vull dir cap però pensar-se que no vindria aquella gent aquí i els enganxarien i els fotrien a la presó i demanarien rebel·lió el que vulguis, és que ser molt ingenu, perquè aquella gent no volen que marxem, no ens deixaran pas marxar per les bones i la guerra no la podem pas fer, la guerra dels segadors. Ni ara ni d'aquí 10 anys. Ni d'aquí 10 anys, ni d'aquí 20. Doncs per això, perquè hem d'esperar 10 o 20 anys, no ho entenc. Si serà no igual. En tot cas, jo no vull dir que això sigui ni el camí, ni que sigui un èxit, ni cap cosa d'aquestes, però jo crec que no som conscients de la força col·lectivament que tenim. L'estat espanyol no té eines per intervenir tot el país. Si el país va a la una, si el país funciona, quan es va amenaçar la primera vegada amb el 155, jo recordo que es deia, si els alcaldes, que són la majoria, cedeixen espais per fer un referèndum, l'Estat no té gent per bloquejar totes aquestes coses. Si tots ens posem d'acord, i hi ha hagut moments que a mi semblava que sí que ho estàvem, l'Estat no té possibilitats, però ens ho hem de creure, i potser el nostre problema és que no tothom s'ho acaba de creure. Tots els que havien de llevar-se el millor, digue'ls que l'any que ve que facin la declaració de renta, la paguin amb una caixa catalana, que sigui per la Generalitat. Has de transmetre credibilitat, però jo crec que... Ja em consta que aquest millor et fan això. Doncs si ho fas bé, si ho expliques bé i dones una sèrie de garanties, jo crec que sí, que molta gent i que la majoria. Hi havia un moment l'any passat per aquestes dates que... El problema és que tu ja has estat tributant tot l'any a l'estat espanyol, i el dia de la declaració de renta molts el que vas és que et torni. Però a partir de cert moment si la teva empresa tributa amb una hisenda, tu ja pots anar-hi fent. Un que sigui autònom potser sí que podrà tributar allò que li sembli, però tots els que estan assalariats, jo no puc decidir a quan tributo ja quan el qui em paga tributa. Més estructurat és l'agència tributària, semblava que estava tot ja lligat. No, però jo recordo fa 3 anys enrere o 4 que parlava amb un home que era client nostre, que estava molt ficat en tots els temes d'independència i tot això, i tenia una escola d'adults i així per aquestes escoles això fan formació a empreses i així, i em deia, clar, diu, jo hi ha moltes coses que veig clares, però imagina que demà jo tinc de decidir a on tributo i decideixo tributar a l'agència catalana, però demà passat em vindrà l'agència espanyola i m'ho embargarà tot. És que per aquí és on ho tenem pillat. Demà passat tinc de baixar la persiana i llavors què faig? I era dels convençudíssims, però clar, qui deia, què faig? Però és que... Perquè clar, hi havia un dia que per internet sortia un intel·ligent que deia, jo ja fa anys que no tributo a l'agència espanyola. Puta no tributava enlloc. Tenia una casa de turisme rural a Can Collons de la Roca i que ell ho podia tot en negre. Dic, home, així qualquiera. Que sabi que ets, rei. Si tributaves la catalana ho passava a l'espanyola. O sigui que tampoc... Tot i així, com tot, si ho estructures bé, les coses poden funcionar. Jo no dic que no hi hagi danys col·laterals perquè és inevitable. O sigui, creure que algun dia es pot arribar a la independència sense que no rebi ningú, sense que no hi hagi algun ferit i fins i tot, desgraciadament, sense que hi hagi algun mort, perquè fins i tot les independències més suaus que hi ha hagut a Europa, algun mort hi ha hagut. Vull dir... Ah, sí? Sí. Tu creus que hi haurà morts? Txèquia i... Home, els espanyols són molt animals. Sí.
Jo crec que sí. De catalans. Jo crec que és inevitable. No és el mateix. Home, no, però... No és la visceralitat. Ens hem defensat per la revolució dels somriures, per un moviment pacífic i democràtic, perquè una de les coses que pot passar és que sí, que d'aquí, si això no es soluciona, doncs hi hagi, sobretot en sectors joves, fins als collons, i ens tornem a trobar en un terra lliure. Això pot passar, això pot passar. Malament, si passa, però pot passar, queda clar, no? Jo el que veig és que, escolta, allò de la unilateralitat ens ha sortit bé, ara en aquests moments. Mira que no ens ha sortit bé. És que no s'ha fet. No s'ha fet, hi ha gent a la presó, hi ha gent a l'exili i hi ha tot un, diguem-li, desmuntatge. Però per què? Precisament perquè es van tirar enrere. Per què hem de continuar? Sí, exacte, perquè es van tirar enrere. No ho sé. És que de vegades ens tirem endavant i podem al precipici, Vull dir que això de dir avançar i tirar-nos al davant no vol dir que necessàriament sempre tingui que ser per aquest camí. Jo el que veig és les declaracions de la presidenta de l'ANC que se'm posen de vegades els pèls de punta quan la sento parlar, perquè a més li està dient amb el senyor Torra el que té que fer, i jo ahir vaig quedar parat el Torra dient és el que li deien, escolti, vostè ha escoltat a l'Òmnium i a l'ANC de que se li està demanant que faci la pública, que tiri cap endavant la independència en 2 dies, que té el que va. Diu, és que això és el que em tenen que demanar, perquè jo sóc com ells, jo vinc d'aquí. Escolti, vostè és el president de la Generalitat, vostè ja no està parlant com un CDR, ni està parlant com a membre de l'ANC, ni com un activista que posa llaços grocs, vostè és el president de la Generalitat, i per tant s'ho té que creure primer de tot, s'ho té que creure. I hi ha un sector d'aquest país, encara important, que no està per la labor, Per tant, quan Esquerra Republicana diu potser hem de pensar que encara no tenim una majoria social, i per tant, clar, llavors sortiu vosaltres i diu, vosaltres vols dir la CUP? El David Perelló, és veritat. No, vull dir que quan dius... Perquè dir la dreta, és veritat, perquè no. És igual. No, ja t'entenc, però el que diuen els teus amics. Desobediència. No aconseguirem res amb l'Estat. És un discurs que en aquests moments, com que tenim emocionalment alterat tot, evidentment que hi ha un públic, no? Però el mateix Torres, en els seus discursos, que són discursos perquè vol quedar bé amb molta gent sumament... que tens que fer un doctorat de vegades per entendre'l, que t'està dient per un cantó... De la Juan Carlos. Que no, De la rei Juan Carlos. No, és veritat. L'altre que també ve de la vida, no? Tu ets professor d'història. Ahir, per exemple, vam fer el programa aquell sobre la Generalitat, de com funcionava i com estava la història de l'edifici, aquestes coses. Anaven explicant com les coses que havien passat en aquell edifici, aquestes coses. És una repetició constant. Sempre es veien futur. És el mateix que va tornant a passar cada 15 anys. Però serà mentida. Vol dir, però no aquest segle, fa 300 anys. Ja, però potser que trenquem la roda, no? Jo el que faria és agafar els de la CUP i fotre el president de la Generalitat, president del Parlament, 2 de la mesa del Parlament, i que tirin endavant, que cago en Déu. D'aquí 2 dies tots a la presó. O no? Aviam, estem entrant en un món inexplorat. I per tant... Ja sembla que anaves aquí a les conseqüències, No, però jo penso que és que dels 2 partits grossos, si aquests 2 anessin units, ja ens hauríem sortit. De què? De la independència? I tant. No, Javi, no, és més complicat això. Hi ha Llarenes, tot aquest... Però és que hi ha un moment en què, el que deia aquell regidor que després li van posar un puro, s'ha de trencar els ous per fer una truita. Hi ha un moment que s'ha de fer. Sí, doncs mira, que fotem el camp de davant. El país que no està per la labor. És que no és la veritat que sigui la veritat. No és veritat que sigui la veritat. No, però sí igual. Però si vas a trencar ous, et baixa molt més de la meitat. Gallina ecològica, per això? Sí. Tot i així. No, però és veritat. En el moment en que algú plantegi un enfrontament així una mica fort, aquest 1.600.000 d'ahir et baixa la meitat. Perdona una cosa, el conflicte comença amb que volem un referèndum.
un referèndum pots votar sí, pots votar no. Un referèndum és algo que està obert a tothom. Sí. Vull dir, que si no t'agrada i no hi estàs d'acord, votes que no. Vull dir, si ja no et deixes... Però si no hi vas malament, tu. No hi vas. No pots. No es van sentir cridats. No, perquè es faci el referèndum. Núria, és la meva opinió. En aquest sentit, penso que intentar dir que el mandat de l'1 d'octubre té que anar a missa és un gran error. No, però que es faci. Jo opto per la independència, però per la via que deia aquell el Jordi Mata, per la via pactada, per la via escocesa. I això I si l'altra banda no vol pactar, què? Ja veurem. Amb això sí que d'acord amb el seu anàlisi. Amb el seu anàlisi. Ja veurem. El que sí que queda clar, el que no podem fer és, tal com ara estem, més gent a la presó, o sigui, fer la mateixa estratègia. Ja pots sumar el Coscubiela tu, No, però és de la mateixa família. No, però el tema que et diuen Aquí tots som, Perquè hi ha unes xifres que em semblen inqüestionables, que són que hagin dit explícitament que volen independència han sigut un de cada 7 catalans. Ho han dit explícitament. L'arribada es pot dir, doncs n'hi ha 6 que no han dit res, o que estan en contra, que no és cert. Que hagin dit que estan explícitament a favor de la Unió són un cada 350. No ens deixem enganyar. No fotem. És molt diferent. No comptem aquest 47%. Quin 47%? El 47% del, diguem-ne, de la representació que tenim. No, el 47% que és social. El 47% de la gent ha votat opcions independentistes. Sí. Hi ha un 10% que sempre votarà Àngels Castilla o anem a veure Toros. I quants són els que han dit que no? Aquest és un 10%. Teneu-li, queda un 40%. Queda un 40%. Aquest 40%... Hi ha de tot, Hi ha de tot, perquè els comuns no és, no. No, ja ho sé, clar que no, els comuns... El tema està en que... Mirem el Parlament, tu, quin partit va guanyar? Qui va guanyar? Home, no fotem per les altres dos, són tan burros que van anar dividits. No són tan burros. No són tan burros. Aquest és un problema... El que vol dir és que hi ha un percentatge X de vot clarament o declaradament independentista i un percentatge Y de gent o de partits clarament unionista i un gruix de gent que no vota o que vota opcions no clares, etc. L'independentisme es mou al voltant del 47, 48, 49, depèn del moment, això ho veiem. L'unionista es mou al voltant del 30 i pico %. Què va? Menys. Depèn també del moment i de les eleccions i de totes aquestes coses. No els menys tinguis, no són tan pocs. El problema és quan el vot unionista s'apropia de tots els que no són independentistes. Aquest és el problema. I el discurs que sentim constantment últimament és aquest, que clar, els independentistes només són un 47, quan són els altres? Contem-los. Sí, però... I si hi ha dubtes, Estem per un contem-los. referèndum. Jo vull un referèndum. Serà la millor solució per veure això i que evidentment... Però no volen fer-lo. Bueno, no. Per vols, perquè sortiria que no. Clar. No, són borros, això és veritat. O hagués sortit que no el primer dia. El primer dia que es va plantejar hagués sortit que avui... Ara ja no ho sé. No podria fer altra cosa, però Ara ja no ho sé. al principi, jo soc a Madrid. Perquè això és com un divorci, on un es vol divorciar i l'altre no. Com es resol això? Em sap... Bueno, de dues maneres, penso que aquest és un debat que més tard o més d'hora, jo confio que la realitat... Però tothom està mirant el mòbil del Jaume i per això s'estan fent silencis perquè estan llegint. Hi ha una cosa important. Vull llegir-la en veu alta. Puigdemont... Clau a la retirada de la moció del diàleg pactada entre PDeCAT i PSOE. Però és que demanar diàleg amb aquesta gent és perdre el temps, és voler allargar, perquè no el tindran. Però aquests són del mateix partit, o sigui, ja no tan sols el problema està entre que no s'entenen Esquerra i PDeCAT, sinó que dins del PDeCAT hi ha Puigdemont i tots els altres. Pesa més a Puigdemont que tots els altres. No, és que jo penso que dins del PDeCAT hi ha un sector puigdemontista i un sector que no ho és. Hi ha la Míriam Nogueres, que n'han parlat a la televisió TV3, ha sortit el seu nom, quan hi ha... Home, ara és un càrrec, entre 8 i un quart de 9 hi ha la Pilar Rola i parlaven d'això que havia passat. Diu, sí, perquè la Míriam Nogueres, dic, collons, aquella ja... Home, ja és la número 2. Dintre de la sala por de PDeCAT. Està dalt de tot. Doncs mira, ja van al Parlament, imagina't. El costat del David. Les dones són una mica sueltes i ja les has fotuda.
Em sap molt de greu, però hem arribat a gairebé al final del programa. Bueno, és que jo tinc el temps que dura el programa, fa 57 minuts, és a dir, que el tema de... Bueno, ens hem deixat dos temes. Havíem de parlar del començament del curs, de com us havíeu tingut... Perquè, de fet, no sé vosaltres, però és un començament d'any, quasi més que de curs, no? Sembla que ara comença tot, ens aportem a cursos nous. No canvien les coses i ara canvia tot. Tot, els horaris, les coses que fem, no? Ja en parlarem un altre dia. I també volia parlar de la meteo, però del temps. Que ja per acabar era parlar del temps, però ni lo uno ni lo otro. És a dir, ha estat molt bé. No volia interrompre el tema de la independència, que sempre estem allà ficats com un hàmster parlant. David Parelló, Jordi Mallol, Jaume Sala, Xavier Navarro i Quimom, que passeu una bona setmana i fins la que ve. Bona nit. Bona nit.